Gràcies. Thank you.
50 províncies, com peces d'un borrós trencaclosca. Tots entonaven la lliçó en la sonora llengua castellana i exalçaven la mística unitat indestructible de la madre pàtria. Però hi havia uns homes i unes dones que al fons del cor guardaven la bandera estelada i uns ideals intactes i fecunds, com la terra que els havia vist néixer. La llengua dels ians i de llum, la gustosa parla de Verdaguer i el clam de Maragall, la severa puresa de Rida i el joc líric de Carner. Aquest tresor no podia dormir en àmfores ocultes. Calia recobrar-lo tot sencer i fer-lo objecte d'estudi a plena llum en el silenci alegre de les aules. Hi havia unes persones que lluitaven per la sagrada llibertat, perduda en una guerra civil inhumana. Però calia ser fidels i pacients. Encara el vent bufava malaltís i no tenia força per escampar la boira en la gebrat. Eren homes i dones que sabien amb profunda certesa que un dia tornarà la veritable pau a les ciutats i als pobles, a la terra que sent des de fa segles els clarins de la ira i de l'opropi, a la vexada Catalunya, la dolorida mare no vençuda que, anys a venir, farà onejar els vents del món ample i divers com a senyal d'identitat, la bandera estelada. Propi, Catalunya, estat propi.